clar, no sé com presentar-lo, no sé si està enfadada o no, perquè clar, porta moltes setmanes sense venir, perquè va a la suya, no sé en què està ara mismo, sé que crec que ara és cap de redacció, cap de tècnics, li falta res per ser el director ja de Radio Ciutat, no sé el que està passant, potser després ens ho explica, però bueno, com no sé com presentar-lo, i vosaltres ja sabeu qui és, vull donar la benvinguda, després de no sé quantes setmanes, a Álvaro el Chavalito. Endavant. Zumba. Ei, què importa? Estamos de veranito ya. Ya estamos de ya estamos de veranito. Vas, look veraniego total. Han deixat una pizza aquí. T'han donat això l'Arnau. L'Arnau, una pizza de xuxa. Una xuxita. Una xuxita. Pues sí, estamos de veranito ya. Que jo en estiu curro més que mai. Efectivament, perquè ara he mencionat que tens altres càrrecs. Mirant. Con tu gazpacho de que no pot del cúnico. Sí. Gran podcast. He ficat la pegatina aquí perquè dic tapo la marca, però es veu aquí la marca. Sí, però o sigui, bueno, molt, així també es veu la marca. Una mica de publi. ¿Dónde está? Que se vea bien. Ai, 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 ai. No molt es, bé, no molt es, bé. No es veu una puta merda. Sí, sí es veu. Sí, està bé. Sí. Pues sí. Ha llegat el veranito. I què has fet durant tot aquest temps? Dos mesos, ara que deies, ho he mirat abans dos mesos. Dos mesos, dos mesos, eh? De verdad, és que... Clar, perquè no sé si te'n recordes que jo estava trist sí. L'últim cop que vaig venir. El mood era trist. Era sí. Trist, ara ja no. Clar. Perquè ha sortit el sol. Jo ja ho va dir, que sóc un Mediterranean Soul, Mediterranean Boy. Yeah. I el meu mood depèn del sol. I a més, ha arribat l'estiu per una cosa molt, molt concreta. O sigui, hi ha aquí una fauna... Sí, sí. Sabia el que era a dir. No, però jo dic una hi ha un comportament d'una fauna que quan tu la veus, dius, ja ha arribat l'estiu. I tu diràs, la migració de les urbanetes, no sé què, no. Ah, és quan et demana droga un guiri a les escales del cau. Ah. Llavors, ahí saps, do you have a speed? I entonces ja saps què és l'estiu. Jo t'anava a dir una altra. T'anava a dir, quan has dit fauna, pensava que deies el rei León, el personatge d'aquí de Tarragona, perquè ara ja ella va sense samarreta. Però aquest contingut no el puc fer aquí, perquè ja el vaig fer a que me panda cúnico. Ah, però bueno, no passa nada. No, si volen escoltar coses sobre aquestes... Bueno, però jo vaig a dir això, de que quan veus, perquè ell és com... Quan sí, estàs sense samarreta... A mi la millor definició que em va dir l'Arnau va ser el termòmetre humà. Efectivament. És ara va literal. Sense samarreta i estarà així fins, bueno, com jo amb els pantalons curts, vull dir. Que m'estic movent com el Xavi Puig, no? Que s'estava queixant perquè el Xavi Puig es movia molt. A veure, això ja no soc jo, eh? Dime, padre, vamos... Xavi Puig, que també estàs desenfocat un rato i ell mateix dient-se no estoy enfocado... Ja està, perfecto. Jo tampoc estic molt enfocat. Sí, ara sí, estàs bien, tinc supertortes aquestes ulleres i són noves, però no sé què els hi passa. Són noves, eh? O sigui, no són de les mítiques del però xino. Però a tu et podem veure amb aquest look en algun lloc així o... En la playa. En la playa. Perfectamente. Dime pa dónde vamos. Con el gapachito de també. Con el gapachito de Cropan del Cúnico. Steinburg. A ver, he no, vamos aquí a tapar. Vamos a tapar marca, hasta no sé qué, después las digo. Vale, pero ahora da igual, porque ahora ya nos digo Steinburg, creo. ¿Y cómo es digo? No sé. O sí, que es digo Steinburg. Me están rayando mola que estas ulleras, ¿eh? O sí, sabía que las tenía tortas, pero no. Pero tan. No tan. Bueno, no pasa res. Bueno, Álvaro el Chavalito, cuéntame. Avui es la teva, si no pasa res, la última sección sí, de la temporada de golf. Yo ya vaidí que yo venía a saludar. Venías a saludar, sí, a decir un saludito, un saladito. Y poco más, no. Y poco más. Sí, he vingut aquí a hacer el mambo de Bad Bunny, tampoco se me avís molt quan ballava. Sí, la veritat sí. És que ell s'ha currat el baile i de repente no salia el cámara. Y era tot el que havia preparat per avui, o sigui, era fer una mica tot tot i no s'ha. Estamos fatal. Y re, a día eso, que estén de veranito. Que yo ve, en aquí a com, pasar la vida. Que con tu dios me la vaya a treure, porque semblo gilipollas. Como si no semblé gilipollas, sí. Amb el gorro ya. Aquest gorro, per cert, és d'un colega que se'l va deixar por ahí. Está guay, ve. Però sí. Venies molt look per Bunny, eh? No, Giri, no? Sí, bueno, Bad Bunny també. Sí, què tal el nou disc de Bad Bunny? L'últim cop que vaig venir va ser el de Rosalía. El de Rosalía. A mi m'agrada no molt. A mi el de Bad Bunny m'agrada molt. A mi també. Molt. I mira sempre. Que jo no soc de Bad Bunny. És el millor disc no. De Bad Bunny? Que jo sí, no m'acordo los otros. Sí, jo no soc, vull dir... Jo no. Sé de cançons, el que passa que aquest me l'he volgut escoltar. I m'ha agradat. Jo hago lo que me da la gana. Escazo. És veritat? Ah, sí, jo perreo sola, no? Sí. Vale. Després va treure el de les que no hi van a salir, que era una mica i les sí, que tenia sí, de rebuig, sí. El último tour del mundo, que aquesta és la que té amb la Rosalía, que feia coses així una mica més rares. Sí, i ara este, el Un verano sin ti. Ay, la teva molt. Favorita de Un verano sin ti? M'agrada molt la de Me fui de vacaciones.
Esta del Mambito, la de... Después de la playa. Después de la playa encanta. Está guay. Ojitos lindos, mi favorita. Ojitos lindos, sí. Igual también es la mea preferida. Sí, sí, sí. Aquí está igual, sí. Y la del apagón está muy chula. Para, es que a tu el apagón te agrada molt, pero a mí el... Bum, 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 no me agrada tant. Que has estat a... Explícanos tu vida de festivales. Bueno, ara estic a... Ara m'agrada la música electrònica. Ara, o sigui, no és que m'agradi la música electrònica tant, que m'agrada, però tinc amics que els hi agrada i a mi m'agrada la festa. Llavors vaig estar al DAF i me'n vaig al Sonar. Estic fent publicitat també de festivals. Sí, bueno, el DAF no passa res perquè... Da igual, perquè aquí, com jo faig publicitat cada dia estrella i no passa nada tampoc, perquè no els paguen. Molaria que pagués el Sonar també. Sí, llavors molaria que pagués qualsevol. Tot de música. Molaria que pagués Quim Espinosa, imagina't. Això estaria guapo. Imagina que paga Quim Espinosa a golfa, seria increïble. Pues eso, disquet de Bad Bunny, Steve, no sé què, la nau s'està rient. Jo, Álvaro el Chavalito, no sé si vols fer alguna cosa més, com Álvaro el Chavalito. Com Álvaro el Chavalito. Perquè te vaig a proposar una cosa. Ah, jo, com Álvaro el Chavalito, ja ho faig tot a partir d'ara. O sigui, jo, això és algo que ha nascut aquí i ja és el meu nom artístic. Álvaro el Chavalito o el Chavalito solo. Sí, la veritat sí. És que sí. Ja, és que la gent del meu entorn et coneix com el Chavalito. I la del meu. O igual o sigui, la gent igual no coneix ni com et dius. Ma mare igual em coneix així també. És que clar, jo volia fer una cosa, dic, no sé si té algú més preparat. Si no, jo anava a dir, cuidado, De dir, Arnau, fica pla general, que vingui Arnau aquí un moment. Ah, sí, sí. I acabar la secció i el programa amb l'Arnau, perquè he de dir que genial. Avui és l'últim dia de l'Arnau a golfes, però és que és l'últim dia d'Arnau a Radio Ciutat de Tarragona. I jo crec que, joder, pues està guai. Homenatge. Que... Però t'has superat el micro, no? Ah, vale, vale. Ara mateix, a part, estem sols a la ràdio, ara podem aquí començar a cremar coses, ara a robar-les... No, o sigui, estem en directe, però parlem. No hi ha ningú controlant això. Ai, espera, que no és. Si hi ha algú fent insultos antisemites, ara mateix sí. Al no, xat... No, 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 no. D'igual. Què tal, Arnau? Bé, aquí. Últim dia, eh? Los lunes al sol, a partir d'ara. Los lunes al sol. Aquí estem, sí, sí. Tot que dic, que ai, canta. Se'n va a un concert del Red Hot. Sí. Això, o sigui... Sí, a veure, entrenant-me en un concert del Red Hot o mantenir la feina... Jo m'aniria a concert del Red Hot, ara mateix. Estamos en esa dicotomia, Estamos però ahí. No, bé, ho tenia pagat de fa 2 mesos, vol dir... Està bé. Tinc ganes d'anar a Sevilla, també. No, home, ja. És que va ser un fruixante, que és el... Bueno, per estat mi. Mai a Sevilla? Sí, un cop. Vaig estar... Has estat mai a Sevilla al juliol, al juny? Story time. Vale. Perquè em va molt bé. Vaig estar a Sevilla el 1 d'octubre del 2019. Que guai, no? Quina bona data. Però espérate, perdó. Quan vaig tornar a Sevilla, m'ho vaig passar superbé, per cert, em vaig trobar amb que a Tarragona hi havia com revoltes cada setmana, cada dia, i em va tocar cobrir-ho per la ràdio. I va estar molt guai. És un record que ara m'ha vingut al cap i va estar bastant... És un record que ara... Sí, imaginant-me també... cremant la ràdio, m'ha vingut entre flames de tot un poble en moviment. Obrim pas, que grandes, Us agrada Obrim pas? A mi no. O sigui, a veure, és un grup... És que a tu, Arnau, a més, que no t'agrada res. M'agrada moltes coses, però... I va agradar el disc de Rosalía, Sí. Sí. El debat van i em va semblar una puta merda. Clar, que però no te l'has escoltat, no diguis així. Va, es va ficar 30 segons una cançó i va dir no. A mi no m'ha molat, però en els últims anys he aconseguit que la música com obri molt l'espan de música que escolto i això m'ha... donat molta cultura. Però obres, exacte. Molt per criticar-la. Arc de Triomf és un grup de merda. No sé què collons. Ah, sí, m'ho vas ensenyar. T'ha vingut el cringe ara de cop i volta, És un grup de merda, però perquè jo digui que és un grup de merda abans he d'escoltar. Perquè si no ho dic, saps? És com amb la política. Bueno, no. Això no. Anava a dir una cosa, però no... Ah, sí, fuck Vox. Però que en el convento me cago dentro, no? Putos nazis de merda, bla, bla, bla. Cap problema. Tu aquí, quan perquè entrarà a les municipals... No. Els vendràs a entrevistar? No. Clar, és que aquí hauràs de fer... Igual que vagin a Ricard Lahoz, si vols Ricard Lahoz. Fica't el sanitol a prop. No. Com va dir Oriol Grau, el feixisme ni aigua. Home, el feixisme... Hòsties. Depèn de quin tipus d'aigua. Aigua sagrada d'aquelles per cremar-los. Bueno, és cert. Que guai. Pues aquí estem. M'encanta acabar aquest programa amb Álvaro el Chavalito, amb un gazpacho de Gnopat el Cúnico, sí. El gorrito i Arnau Cunto. Nadie al mando. Nadie al mando, porque no lo necesitamos. A veure, Pla General, 3 micros oberts, sí. Però des d'aquí fins a les 11, Sobre de les pizzas i de nou el tiquet al Quim. Bueno, jo m'he de sopar el gazpacho aquest. Ah, sí? Sí, és el meu sopar, pues, o sigui, no és broma. Pues també soparé gazpacho, ja, va. Home, aniré al Condi i soparé...
A quina hora tanca el Condis? A les 11. Estem com tot el rato parlant de marques sí. comercials, saps? És que clar. M'interessa una mica saber a quina hora tanca el Condis. Coca-Cola, Coca-Cola, Pepsi, Estrella d'Am. Estrella d'Am, Pastas Gallo. Tot i que prefereixo Estrella Galicia. Ron Negrita. Galicia, te quiero. Sí, senyor. Estrella Galicia, tu molt bona. Tu que ets de Ron o de Gin Tònica? Ginebra. Abans ens hem discutit Ginebra. Jo també. Ginebra, ho sento molt, eh? Sempre a Ginebra. Mira, una altra cosa que he aconseguit fer en els últims mesos... Jo abans era molt, molt, però super hater. I ara he decidit que la gent, tot el que els vulgui ficar a la boca, endavant. Jo a Ginebra no em fotré mai a la boca perquè per veure Colònia pues, hi ha opcions més barates per fer. Però si us mola el gin tònic, avanti con todo. I no és el mateix la Ginebra que el gin tònic. Hi ha un pas molt gran allà. Sí, la tònica. Clar. Fun fact sobre el gin tònic. Sabíeu que el gin tònic es va crear a la Índia perquè els americans... Ai, els americans. Els britànics portaven Ginebra i la tònica que portava quinina anava molt bé per curar la malària o per prevenir la malària. Doncs pues van dir, pues, cotxe de medicina i alcohol. A mi m'agrada el gin tònic, eh? A mi m'agrada molt. Però també és veritat que fan gin tònics de merda. Sí. A veure, depèn. El Larios està bé amb uns torretnos, en plan un paquet de sales. Però... Larios no. Però... Vaja, vosaltres sou molt tiquismiquis. Bueno, el Larios està de puta madre. Va, veus, això, mon pare veu Larios voluntàriament, eh? Des d'aquí sabeu què m'ha passat? Venia com que... Perquè tinc dies que em tremola la parpella. Ah, sí, avui m'ho has dit que estaves agullau. I dic, no vull que em tremoli la parpella i es vegi a càmera. I hi havia una birra por ahí i dic, vaig a veure si beben una mica de birra, em relaxo i funciona. I ara m'han entrat gasos, però no m'ha deixat de tremolar la parpella. Cuidado, sí. L'automedicació amb ansiolítics, com una birra, perquè et deixi de fotre la parpella, que dius, uau, te flipes, hermano. Pues sí. La cervesa va molt bé per moltes coses. A mi no m'ho has preguntat, però t'ho responc ara mateix. El meu còctel... Pensava que anava a dir quanto le mide. A ver, on està el metro, Arnau? Va, no, us dono un espant entre 0 i 1. Esperava un tremend de tula, bro. És que m'encanta que te pregunten com l'ha contestat. Sí. El meu cubata preferit sempre ha sigut el Ron Cola, però el meu còctel preferit és el tequila, el Long Island Iced Tea, perdona. Tu no el tequila, flotes. Long Island tu no, Iced Tea. Tu quan t'has begut un Long Island? Una de les meves grans passions és la cocteleria. El dia que vinguis a un bar que jo estigui treballant, perquè ara l'estiu a veure, buscar feina. Pues et faré un Long Island Iced Tea que et caurà pues, les ulleres. Saps que segur que m'agrada? Perquè jo sempre he pensat, quan era així més adolescent i tal, dic, hi ha com alcohols que es mesclen amb totes les begudes i la meva beguda preferida sempre ha sigut el Nasty. I dic, i segur que hi ha algun alcohol que funciona bé amb el Nasty. I el meu equip preferit és el Nasty, també. No, però hi ha còctels que s'han molt bé amb Nasty, alguns que porten rom blanc, el qual és molt raro, però bueno, ahí està. I en general el Nasty és complicat de barrejar, però si ho barreges bé, per cert, el Long Island Iced Tea no porta Nestea. Ja, m'imagino. Porta Coca-Cola. Ah, porta Coca-Cola? Porta Coca-Cola. Porta rom blanc, Ginebra, vodka... No recordo què més, diria que quan tron no estic molt segur. I... Coca-Cola. I queda molt guai. I el tea? Pues el sabor de la Coca-Cola per ser tota la merda que hi ha després. El cocktail preferit de Mark Simpson, per cert. És veritat! Hòstia, que bueno. Com mola les referències al Simpson. Sí, jo tinc un cap que està... O sigui, de coses útils poques, però referències del Simpson, musical, culturals... I de Suïssa. I de Suïssa. Te tanca el Jaime. Ara ho puc dir. Tantes coses que puc dir ara. Una llibertat creativa et dona això. No, sempre ho he pogut dir, però bueno, al final tinc un micro davant i poca... No, ni més en aquest programa que no ho veu ningú. Home, que no veu ara, ningú. Ara estarà ma mare que em dirà després que bé l'Arnau. Quina pena l'Arnau que se'n vagi. Bueno, però sempre hi ha algun projecte per mig. Sempre hi ha alguna cosa. Alguna cosa sortirà. El projectos. El projecto. A veure, jo crec, Arnau, que tu no has de deixar la ràdio. Ja sigui laboralment o... No, jo és que ma puta vida deixaré la ràdio. Vull dir, és que tinc un problema. Jo per què no m'agraden els tatuatges? Perquè tinc uns canvis de pes molt heavies. Potser d'aquí un mes estic superprim, no crec. Però si em faig un tatuatge aquí, sortirà en comptes un micro, pues semblarà pues, una berenjena d'aquella, saps? Per tant, no ho faré. Però jo tinc tatuat el micro al cor, tio. Que bonic. Que bonic. Que bonic. Oh, que bonic. You get that cat and you go to the Twitter and you share the cat in the Twitter with hashtag me i flipes. Pues sí, no, no. És que podries haver dit com Eduard Virgili les ondes hercianes o alguna cosa així. No, l'Eduard Virgili, que és un gran locutor de ràdio. Hola, què tal? Molt bona tarda. Saps? És com molt així, no? I diu, els transistors... Sí. Les zones hercianes. El divertimento. El divertimento. Servidors, vostès, un segon. Està bé
a aquestes referències antigues, perquè són molt moderns amb el tema de la ràdio per internet, i és el futur, i és així. Però mai oblidem el passat. És molt important els transistors, les FMs i les AMs, yeah, la passionària i aquestes coses. Jo quan dic divertimento... Ah, està molt guai, tio. A mi m'alegra. Jo dic, Manel va fer carrera d'això? Yeah. Sí. Ja sé que vosaltres tampoc esteu a favor de Manel. Efectivament. Però... M'agrada l'últim disc. A la gent no li agrada l'últim disc, a mi m'agrada l'últim disc. Jo no l'he escoltat, vaja. Està molt guai. Tenen referències a High School Musical. L'últim és aquell que és com un meteorit? Sí. Sí, aquest està guai. Sí, aquest està guai. Me'l vaig escoltar perquè quan vaig entrar... El meu amor s'està duxant, l'habitació és tipus suite. A un... Mira, aquesta marca no la diré. A un mitjà local de tirada en paper, de les primeres pràctiques extracurriculars que vaig fer aquí a la ciutat. I què vas a fer, Claxon? Vaig fer una entrevista amb el cantant de Manel, que ja no me'n recordo com es deia, i em vaig haver d'escoltar l'últim disc. I vaig dir, pues està guapo, però jo no havia escoltat Manel abans, després em va agradar. Vas parlar amb el... Sí. I em va dir, m'estava fent una carbonera. Sempre me'n recordaré d'això. M'estava fent una carbonera, sí, i tu, és com una la persona, carbonara. Igual és la persona més famosa que he entrevistat mai. Segur, una carbonara. Puc dir persones famoses que he entrevistat jo? Sí, per suposat. Clar. Aquí a la ràdio he entrevistat un premi Nobel, Richard Schrock, de química, molt majo el tio. Va venir aquí, I like the radio, it's very good, can I talk about chemistry? Totes les teves invitacions, a mi em fan molta gràcia, però són totes una mica iguals. Sí. Però em fan molta gràcia, igualment. És com el... com es diu, el... Julián Joaquín Reyes. Sí, de... sí, supongo. Sí, he entrevistat a Ana Belén, no aquí, sinó per telèfon, a Berto Romero, molt bé. Per això quan estava de pràctica al diari més. Tu sí que l'has dit. Sí, bueno. Ah, no era aquest. Ara ja sabeu quin és. Sí. He entrevistat a gent molt maja, tio. O sigui, gent que jo pensava que era superborde. Que guai. Ahí estava. A Julio Iglesias no, perquè vam entrevistar per carta. Això va ser molt curiós. O sigui, no volia agafar el telèfon. Em va dir... Estaria haciendo hijos. O sea, envíame, por favor, las preguntas por... Una mica Serrat també. Unas preguntas por carta y yo te las respondo. Jo vaig entrevistar a Bertín Osborne, eh? I em va convidar al camerino i todo, eh? Que bueno. Ui, això sona mal, eh? Vete a mi caravana, que vaig anar amb ma mare al concert i tot, eh? En plan, bueno, mama, si ens donen Navidul o lo que sea... Navidul, bueno, tenia les seves marques de tot, té gazpacho, té pernil, té absolutament de tot. Tota la gent que li falta com un bull té marques pròpies de menjar. Aquest pavo, Belén Esteban... Belén Esteban, maravilla. Una cosa, abans d'acabar, que m'està agradant molt el tema de conversació i tal, jo, Arnau, jo després, perquè l'he dit, jo t'escriuré un text en plan de despedida i tal, però sempre ho dic, però és veritat que jo crec que, no sé si en gran part, una petita part o el que sigui, però per algú, jo estic aquí per tu. Perquè jo vaig entrar aquí a la ràdio a través de Mafalda, que Mafalda era un projecte que està dins de Podcast City, que és un projecte teu, i no sé si... Per tu estic. Qui va fer Podcast City sí que vaig ser jo, però qui va decidir aplicar va ser tu. O sigui, ja, que però al final... bueno, tu ens vas ajudar, ens vas donar l'oportunitat, vas parlar d'alguna forma amb el Quim, sí. I el Quim em va dir, pues ja està. Bueno, vaig parlar amb el Quim, em va dir, tu eliges los mejores i tal, i jo, pues pum, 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 hòstia, bueno, aquest no fa de ser tot guapo. Això és així, i jo sempre guai, ho dic, i sempre t'estaré agraïda. Ah, pues jo encantat, de debò. O sigui, és que a mi el que més m'agrada d'aquest món és, hòstia, si puc obrir... A mi m'agrada molt fer ràdio. N'he fet relativament poca en els últims anys. ¿Vale? És una cosa que em marxo amb una mica de dolor. Però m'agrada molt obrir la porta a la gent i que experimenti que és fer ràdio i està guai. O sigui, i ensenyar als meus companys de feina com es fa ràdio i ajudar-los en el que sigui. Ei, que no em funciona tal. Doncs, ei, mira, això. Pum, pum, pam, pum. Això. Toca aquí. Fader amunt, fader avall. A mi això m'agrada moltíssim. És el que trobarem més a faltar. El contacte i el ser... No vull que quedi gilipolles, ¿vale? Ser el profe de la casa. Sí, sí, sí. Pues ara teniu el Luis Plaín per fer de profe. No, crec que no. Jo, ara que has destacat això, jo ho diré, i ets una persona que jo crec que és el més destacable, que, joder, tio, no? ara són coses boniques, que... ara són coses boniques. Que jo me'n recordo que quan vaig entrar en aquesta ràdio, bueno, que no es fa tant, però va ser per un projecte de Twitch, hooliganisme amb el Nàstic, i tu vas estar com molt a tope amb aquesta idea. Des del primer moment va ser com això està guapíssim, anem a tope, i entre boleto i boleto venies aquí a beure birra, menjar pizza i cridar visca Agustí Mallol i puta Reus. Evidentment, i va ser en espanyol Agustí Mallol. Aquell projecte estava molt guapo i bueno, pues
per un tema o per l'altre, pues, no sempre estarà ahí. No, és un projecte que mola com a anècdota. Sí, i està bé perquè també és fruit d'una realitat. La realitat de que vam estar en una pandèmia, no es podia anar al camp, la gent no tenia forma de veure els partits, a no ser que fossin footers, i van dir, oh, mira, tenim una opció de tenir quatre hooligans aquí, borratxos i menjant pizza com uns campeones, pues, que s'entretingués. I vam tenir una molt bona mitjana de viewers i gent d'altres equips, com el Lleida. És veritat. Venien, rajaven que flipes, sí. Però ja estaven, gràcies per su like i gràcies per su visita, i ens vam passar superbé. I va ser una porta d'entrada al que és el Twitch, els mitjans de comunicació de Tarragona, i hòstia, està superguai. No sé si més gent ho ha fet o ho ha volgut fer, però hòstia. Pole. Innovació. Sí, sí, la innovació va ser aquesta. I va estar guai. A més, les pitxes de Pizza Imperial estan bones. Sí, estan molt bones. Una mica cares, una mica cares, ho he de dir. No, però aquesta teníem el patrocini, ja no el tenim, però el teníem. Però estan de puta mare, les pitxes de Pizza Imperial. Arrau, et trobarem a faltar i sobretot la ràdio et trobarà a faltar. Home, espero que sí, perquè això vol dir que sóc important. Jo alguna trucada et faré, no? En un moment d'agòbio. Sí. O sigui, ja pots estar preparat. No, una cosa que us vull dir. Qualsevol cosa, jo estaré a casa tot aquest juny rascant coses que el Xavi Puig... Els collons. Sí, sí. Té per sota dels... Del 17 als 19, vale? I en té dos, suposo, no serà com Franco. Perdó, Xavi. Qualsevol cosa, doncs, pues, Arnau. I jo, hola, què és? Qualsevol tu, cosa, unes Twins. Aquesta no estigui, marca sí que es pot dir Twins. Aquesta marca sí que es pot dir Twins. Sí. Sí, sí. La Insomnium, eh? Sí. Bona birra, la Insomnium. És el que em prendré quan fem la cervesa. De puntes, no? Jo no sé molt de cervesa artesana, però m'agrada beure, sí, m'agrada beure alcohol, això. Aquest de beure ja m'ho ve d'igual. Pues n'hi ha coses estan molt guais ahir al Twin. Sempre tenen un gran catàleg de cervesa allà. Sí, sí, saps que no he anat mai, tio. O sigui, tinc molts amics que han anat i sempre em diuen, no, has d'anar, no sé què, tal, però... Maca, que ja has d'anar, tio. És birra pepina. Anem pròximament. Arnau, despedeix tu el programa. Buah, és que ara mateix... despedeixo golfes perquè és un programa meravellós que té un recorregut espectacular, que considero que les marques del territori... No hi ha ningú per fer una mica de zoom, primer plano? Sí. No, ho diu als primers plans, sí? I ja em costa unir la càmera. És un programa en el qual crec que les empreses del territori haurien d'apostar per ell. Ojo, ojalà un golfes d'estiu. Que no només tenen recorregut, sinó que té gent al darrere. Té gent al darrere brutal treballant amb una meravellosa Laura que s'ho creu i que va a muerte i que està molt guai. I aquesta ràdio? Aquesta ràdio, tot i que encara que jo marxi, segurament no com jo hagués volgut, no? Però bueno, és igual. Ja en podem parlar més endavant. Crec que té futur. Però el futur que té s'ha de crear a partir d'aquest estiu i no serà un futur fàcil, però si es treballa bé aquest futur, el futur del futur serà meravellós. Em costa molt tancar coses i tancar etapes també, i tancar una etapa de gairebé 5 anys que han estat 7 interromputs pel mig amb un gran error que vaig cometre anant a un mitjà de comunicació del cognombre, no vull recordar-me, i que qui vegi això i s'ha sentit al·ludit sabrà per què ho dic, i si és el director d'aquell mitjà, doncs també. He estat sentit com a casa, evidentment m'he queixat molt, però he après moltíssim, que al final és el que m'emporto. I que si en un futur sóc jo el professor d'algú, que sàpiga que tot el que li comentaré serà en part lo viscut aquí. Lo bo i lo dolent, perquè en el món de la comunicació, en el món dels mitjans de comunicació, lo bo i lo dolent s'ha d'explicar, sempre. Sempre. M'acomiado de golfes dient visca el Nàstic, visca golfes, visca Radio Ciutat, visca Agustí Mallol, visca, anava a dir els Jocs del Mediterrani, però no, visca aquesta ciutat, som un país i tant de bo que pugem a segona divisió. I visca Arnau Curto. Bueno, de fet. Ara qui tanca estriu. Ara ningú tanca estriu perquè no tenim tècnics. Gràcies.